Com esteu? Un dia més obrim la finestra per fer-nos ressò de les coses, les activitats, les iniciatives que passen aquí a la nostra comarca. I aquest mateix diumenge 1 de maig sabeu que passen moltes coses a la ciutat i entre elles, una de les que fa més anys que passa, concretament 55, hi ha l'homenatge a les mares, el Dia de la Mare del Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot. Avui comentarem amb el seu president, en Josep Andrés. Josep, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Doncs sí, molt bé, és un acte molt, molt antic. La nostra entitat són moltíssims els actes que al llarg de l'any fem i molt diversos. I aquest potser passa molt més desapercebut perquè és un acte molt simple i molt senzill, però no per això, no és, potser és el més emotiu de tots, perquè homenatjar la mare, jo crec que aquí a vegades hi ha coses que tothom pot pensar d'una manera diferent, només faltaria, però homenatjar la nostra mare crec que aquí és un ànim que tots hi estarem d'acord. I bueno, doncs aquest any també tornem una mica a la normalitat, no? Perquè tots sabem que per aquesta pandèmia que ens ha condicionat tantíssimes coses, doncs fa 2 anys que no es va fer, o sigui que des del 2019, el 2020 no es va fer, i bueno, l'any passat ho vàrem fer, però ja amb unes condicions també, perquè encara la pandèmia doncs, ens ho marcava d'aquesta manera. I aquest any, doncs, per dir-ho d'una manera, doncs, tornem a la normalitat. No? 55 homenatges a les mares, exceptuant aquell any, el 2020, que no es va poder fer, en un moment en què ha canviat tant, no?, la maternitat, també el paper de la dona dins de les famílies, quin sentit té o quin sentit, precisament ara que deies que és un acte tan emotiu, li trobeu aquest homenatge a les mares el dia 1 de maig? Sí, bueno, nosaltres, ho dius molt bé, i jo crec que les coses, o sigui, el pensament de la gent amb els anys ha d'anar evolucionant i jo diria, per exemple, hi ha una cosa que no voldria ferir sensibilitats, només faltaria, no? Que ens hem d'agafar també de dir, escolta, no és solament mare aquella persona que ha engendrat a un fill, no? Vull dir que avui hi ha moltes fórmules i jo crec que doncs, totes són molt, molt vàlides i respectuoses, només faltaria, no? I per això, vull dir que en aquest cas, nosaltres, la nostra entitat, la visió és aquesta. I que al final el que val és el paper de mare, no? Perquè si ara també torno amb una cosa que sortosament no és comú, però hi és, o sigui, la mare que pot abandonar un fill, home, doncs potser llavors és més mare aquella persona que acull aquell fill que no pas la que l'ha engendrat, eh? Ja et dic, no voldria ferir sensibilitats, només faltaria, no? Però vull dir que a vegades les coses val la pena d'enfocar-les d'aquesta manera, que allò de dir, escolta, el compromís de les coses, eh? I en aquest cas, doncs, el compromís de la mare és importantíssim. Per tant, el missatge és que hi ha moltes maternitats i moltes mares per homenatjar aquest diumenge. Totes elles hi tenen cabuda a l'homenatge del CIR. Sí. Sempre l'acte, Josep, deies que és un acte molt senzill, sempre amb una estructura força similar i amb un moment central que és el parlament d'una mare, d'una persona que explica una mica el seu testimoni. Qui serà aquest any? Sí, a veure, això, el lloc serà l'habitual, la plaça Clarà, no? Al costat d'aquest monument que tenim, aquesta rèplica de la maternitat, doncs que bueno, crec que és un privilegi poder tenir aquest espai. I bé, com molt bé dius, una de les coses és que hi ha sempre una mare que bueno, per lo que sigui, doncs, emblemàtica dintre de la ciutat o de la nostra comunitat, que n'hi ha moltíssimes, i sempre hem anat buscant variants diferents, no? I en aquest cas, aquest any, bueno, ens va ocórrer doncs, que fos la Catalina Selles, perquè senzillament doncs, també aquesta persona és la presidenta, com sabem, de les Dones Alba i està fent una tasca molt, molt, molt important en aquest món. I clar, compleixen, si no ho recordo malament, 30 anys. Sí, 30 sí. Anys, no? Doncs ens va semblar doncs, que bueno, doncs, hi havia aquesta excusa, li vàrem proposar i, bueno, i ella encantada de fer-ho, doncs, per tant ens acompanyarà ella a fer aquest parlament dintre d'aquest acte. Serà un parlament una mica especial, no sé si guardem la sorpresa per qui vulgui apropar-s'hi aquest dia. Bueno, li hem donat, com sempre donem, no? Nosaltres una mica l'únic condicionant que posem és el temps, no? Que la cosa doncs, duri el que hagi de durar, però a partir d'aquí doncs, que ho faci cada un de la seva manera. No?
també tindrem, com saps molt bé, l'Hereus i Pubilles que ens acompanyaran, que faran l'ofrena floral allà. Tenim aquests nens i nenes doncs, que ens venen a recitar aquests versos que els hi surten de dintre seu d'homenatge a les seves mares, que per tots són les millors, com és lògic. Jo també, per mi, la millor mare és la meva, no? O ha set la meva, perquè avui, malauradament, ja no puc estar amb ella. I bueno, doncs, de tot això, també tenim una ballada de sardanes, no? Perquè aquí començarà el tema, comença així. Això sí que es recupera, de fet, sí, en aquest cas es recupera tot el format, o sigui, 11:45 del matí, començarem les sardanes, es fan 3 sardanes, aleshores, a la mitja part doncs, de les sardanes es farà tot això i que es continuaran les altres 3 sardanes. L'única cosa que, bueno, que dius, hem recuperat pràcticament doncs, el que fèiem, i el que ja no es va fer en temps de pandèmia i ara hem decidit de no seguir-ho fent, es feia un homenatge a la última mare, o la primera mare, segons com ens ho mirem, i anàvem a l'hospital, vale? I l'anàvem a fer-li un reconeixement, i li fèiem un ram de flors i tot això. I bueno, ens ha semblat, primer perquè també ens havíem trobat amb dificultats a vegades, perquè bueno, s'ha de respectar tot, hi ha gent que no volen entrar amb el tema aquest, un altre que també ens havíem trobat alguna vegada, que aquell últim dia, o doncs aquell dia de la mare, doncs, no hi havia hagut cap partera. I també una mica perquè amb el que hem anat al principi de la conversa que me deies, que, home, potser ja està bé, no?, això, però poder fer-ho més transversal i més plural, no?, de dir, escolta, tu, homenatgem a totes les mares, no cal això, no?, i ens ha semblat, doncs, de deixar-ho a banda i, bueno, doncs, amb aquest cas o altre ho mantenim igualment i, sobretot, doncs, aquí, doncs, que pensem que l'estendard aquí és de dir és homenatge a les mares, no?, encara que aquí en singular sigui mare, doncs, a les mares, aquesta pluralitat que crec que és la que ens ha de fer tots plegats en una societat avui plural, moderna i diferent, i que nosaltres en aquest cas, si podem posar-hi aquest gra de sorra, agafar aquesta tendència, doncs perfecte. I per últim, aquest acte d'alguna manera, Josep, és compartit el protagonisme entre les mares i els nens, no?, que ja ho has explicat, llegeixen els poemes, les seves creacions el diumenge al matí, però a la tarda, de fet, se'ls donaran els premis al concurs de dibuix, que també per segona vegada i a causa de la pandèmia es va fer el cap de setmana passat, que també ja ens ho vau venir a explicar. Sí, aquí va haver-hi aquesta variant, que bueno, també... És que a vegades, aviam, la pandèmia aquesta, com és lògic, ningú la volia, no?, i ens ha creat molts problemes, però a vegades també ens ha servit doncs, per fer uns canvis, que a vegades bueno, vas fent les coses per inèrcia i no et planteges canviar coses que ara les has hagut de canviar i t'adones que potser és millor fer-les d'aquesta altra manera. Vull dir, també allò que diu rectificar és de savis. I nosaltres, per inèrcia, aquest concurs de dibuix... Es feia el mateix dia. Ara s'ha fet per separat i també ha anat bé, no?, perquè no pilonar tant les coses. I aquests dibuixos que han fet els nens i nenes, que han estat tota la setmana exposats a la sala del centre excursionista, al passeig d'en Blai, no?, al Firal, i han tingut tota la setmana la gent per poder-los visualitzar, que abans no hi era aquesta possibilitat, perquè era d'un dia i l'endemà ja es feia aquesta entrega de premis. El jurat ja ha passat, el jurat ha fet les seves decisions, i això també es feia aquesta entrega de premis a la tarda del diumenge, que bueno, és un lloc petit i és reduït, no?, agraïts nosaltres que el centre excursionista ens hi deixi fer aquesta exposició, però llavors a l'hora de plegar, allà a vegades 200 persones, no?, recordem que, esclar, amb la participació que tenim és molt fàcil doncs, que acompanyats de pares i tot plegat doncs, venia molta gent. Aquest any també heu superat el centenar de participants. Sí, bueno, això també ha estat una cosa que d'entrada nosaltres hem d'agrair doncs, a tots aquests fills o els pares que hagin tingut aquí la seva part, doncs que molt bé, perquè és una cosa en el moment que tenim ara, doncs que tothom sempre estem amb les maquinetes, doncs que encara es pugui anar fent això està molt bé. I bueno, doncs tal com t'estava dient, clar, llavors aquest repartiment de premis allà
se'ns feia una mica angoixós, no? I l'any passat, com que no podia ser aquesta aglomeració, es va decidir de fer el Turín, a la sala Turín, més espaiós, amb cadires i tot plegat. I vam dir, ostres, potser estaria bé de fer-ho sempre aquí, la gent més còmoda i tot molt més bé. A més, amb una iniciativa que vàrem tenir, que crec que va estar molt encertada, de que a l'hora de que els dibuixos premiats es diu, no?, el nen tal o la nena tal, pues, que se li dona aquest premi, que surt en pantalla, visualitzat... Es projecta el dibuix. Es projecta el d'allò. Crec que queda molt bé, o sigui que se li dona una mica més d'embolcall tot plegat. I a més aquest any, també encara, ja que hem dit, ostres, ja que tenim la gent allà i les tenim ben assentats, doncs també hi haurà una mica de... alguna sorpresa que ens animarà una mica més tot plegats la tarda, allò que dius, ostres, ha valgut la pena d'anar-hi a les 7 de la tarda, recordem. Molt bé, doncs a les 7 de la tarda a la sala El Turín, entrega de premis del concurs de dibuix, el 44è, de fet, concurs de dibuix infantil i juvenil del CID, i a 11:45 del migdia, abans... Sí, comencen les sardanes, però l'acte serà sardanes, a les 12. I a les 12 l'homenatge a totes les mares de la Garrotxa, Josep Andrés. Esperem que el temps acompanyi, que sembla que una altra vegada patirem. Els caps de setmana és complicat, eh? Però bueno, ja... Confiem que sí, si no, a les voltes de la plaça Clarà es celebraria igualment l'acte. Sí, no se suspendria, eh? es faria llavors allà igualment. No seria molt més deslluït, però bueno, en principi nosaltres la intenció és poder-ho fer com cal i allà on toca. Esperem que sí. Moltes gràcies per haver vingut avui a la finestra.